vídeo de la Laia de Pesic. En aquest vídeo, la Laia ens ensenya com reduir un objecte de plàstic que ens agrada molt d'utilitzar a tots. Endavant amb el vídeo. Càmera i acció! Hola, em dic Laia Blanc. Abans fèiem servir aquestes palletes que se llançaven, però ara fem servir aquestes que se renten i se reutilitzen. Carai, una paleta tarda més de 100 anys en desaparèixer. Es calcula que el 75% dels residus que s'han recollit a les platges espanyoles són plàstic. Aquí, càmera i acció per un món millor.